Hola, sóc l'alumna de quart ESO i estic amb la meva mare, que es diu Yolanda, i li faré unes quantes preguntes per conèixer-la millor, tant vosaltres com jo. Primera pregunta. Què és el més important que tens a la teva vida? Són les meves filles, que són el motor de casa meu. Què et feia feliç? Quan vaig tindre el meu primer gosset, anar amb les amigues en bici a Sant Daniel i sobretot els dinars de l'àvia. Recordes el tacte de la mà de la teva mare o del teu pare? Com era? I tant, quan agafava la mà de la mare, me sentia segura i plena d'amor. Quina decisió et va canviar la vida? Ser mare és un amor incondicionalment. Em va canviar la vida al 100%. De què et sents orgullosa tu mateixa? D'afrontar els moments complicats i de ser la persona que sóc avui en dia. Què vols que jo no oblidi? Que siguis forta en aquest món, que ningú et digui el que tens que fer i sobretot fes-te respectar. Quin consell em donaries avui en dia? Que siguis tu mateixa i que escoltis el teu cor i sense por a equivocar-te i estimar a la gent que t'estima. Què em vols transmetre? Que siguis feliç, honesta i que lluitis per als teus somnis, costi el que costi. Què vol dir per tu casa? Tranquil·litat, amor, pau i estar protegida. I aquí s'acaba la nostra entrevista. Moltes gràcies.